Els usuaris dels autobusos municipals de Terrassa poden fer propostes per millorar aquest servei a la ciutat. L'eina són els tallers participatius que han de permetre optimitzar aquest transport públic. Les sessions es faran en els propers dos mesos al centre cívic President Macià. Minut de silenci aquest migdia a les 12 davant l'Ajuntament de Terrassa per condemnar l'atac terrorista perpetrat ahir dijous al vespre als camps elisis de París. El tiroteig va provocar la mort d'un policia i en va ferir greument dos més. L'atac l'ha reivindicat l'estat islàmic a través de l'agència MAC. L'agència vinculada a l'organització jihadista ha informat que l'autor de l'atac als camps elisis en el centre de París és un dels combatents d'estat islàmic. El Terrassa Futbol Club rep aquest diumenge la visita del Vilassar de Mar sabent el resultat del Sant Andreu que haurà jugat dissabte contra l'Europa. Falten quatre jornades per acabar la fase regular i l'equip agarenc és a dos punts del Sant Andreu, que és quart i que ara mateix jugaria el play-off de Sens. Bona tarda. Qui vulgui millorar el servei municipal d'autobusos ho pot fer a través dels tallers participatius que organitza l'Ajuntament de Terrassa i TMS. Durant els propers dos mesos se'n faran tres que hauran de servir per optimitzar aquest transport públic de la ciutat. L'Ajuntament de Terrassa fa una crida a la ciutadania per debatre com millorar el servei d'autobusos. Aquest dijous a la tarda s'han inaugurat els tallers participatius, els quals han de servir per conèixer les necessitats i els desitjos de les persones usuàries del transport públic. Una informació que permetrà millorar el servei d'autobusos urbans i adequar els futurs redissenys al sistema més útil per a la ciutadania. Es pot parlar de puntualitat, es pot parlar doncs, de, de, de freqüència, de pas, es pot parlar doncs, de d'intentar abarcar més territori, eh? intentar passar per més barris, per més districtes, eh, bueno, té tota una sèrie de variables que ja les posaran els tècnics sobre la taula i crec que una mica és per, per, on, el, per ha d'anar el debat és per aquí. No? La presentació d'aquests tallers, organitzats conjuntament amb TMS, ha tingut lloc a l'edifici històric de l'Escola Industrial. L'acte ha comptat amb les ponències del president de l'Associació per a la Promoció del Transport Públic, Ricard Riol, i de l'arquitecte urbanista Isabela Velázquez, la qual ha treballat en diferents projectes de mobilitat sostenible. Per la seva part, Riola ha destacat la importància dels processos participatius en el camp del transport públic. És important generar consensos de ciutat perquè normalment una xarxa de transport públic supera una legislatura i ha de tenir... Doncs, Els, els pros i contres han d'estar parlats abans dels canvis, no? no tot el canvi és inocu, sinó que els canvis d'hàbits tenen certa crisi i això s'ha de poder gestionar doncs, amb diàleg i, i amb una mica d'informació. La d'aquest dijous ha estat la sessió introductòria per presentar els tres tallers previstos que es duran a terme al Centre Cívic President Masià durant els propers dos mesos. El primer tractarà sobre el futur del servei, el segon sobre la construcció del pla d'acció i el tercer per extreure les conclusions del procés a partir de les aportacions realitzades pels usuaris. Per participar en aquests tallers es recomana fer la inscripció mitjançant el formulari que es pot trobar al web mou-te-per-terrassa.cat o bé trucant al 010. Minut de silenci aquest migdia, a les 12, el Raval de Montserrat davant l'Ajuntament de Terrassa per condemnar l'atac terrorista que es va perpetrar ahir dijous al vespre als camps Elisis de París. El tiroteig va provocar la mort d'un policia i en va ferir greument dos més. L'atac l'ha reivindicat Estat Islàmic a través de l'agència AMAC. L'agència, vinculada a l'organització jihadista, ha informat que l'autor de l'atac als camps Elisis en el centre de París és Abu Yusef, el belga, i és un dels combatents d'estat islàmic. La plataforma d'afectats per la hipoteca no ha aconseguit aturar el desnonament previst per aquest matí. El matrimoni afectat ha tirat la tovallola en la lluita fins al final per mantenir l'habitatge i ahir a la tarda va lliurar les claus al jutjat de Terrassa. La dona fins i tot hauria patit un atac d'ansietat davant la situació. Com ja va anunciar, la PA ha fet guàrdia davant la casa del matrimoni al carrer Transversal per tal d'impedir el desnonament. La seva sorpresa, però, ha estat màxima quan han sabut que la parella ja havia abandonat voluntàriament l'habitatge i n'havia retirat totes les pertinences. Això ha facilitat la feina de la comitiva judicial que, sense impediments, ha pogut canviar el pany de l'habitatge de la porta d'entrada per assegurar-se que no hi entra ningú. Aquest cop la protesta de la plataforma d'afectats per la hipoteca ha estat en va. La seva frustració era evident. la victòria, perquè per una victòria Sí, se puede. sí! Se puede. Una família de Terrassa que té tres fills i el pare en cadira de rodes ha denunciat que els han robat la furgoneta adaptada que utilitzaven per desplaçar-se. Es tracta d'una Mercedes-Benz Sprinter de color crema clar. El robatori ha estat denunciat als Mossos d'Esquadra. La família té l'esperança que la difusió de la notícia serveixi perquè algú pugui donar pistes per trobar la furgoneta, tot i que la policia els ha advertit que probablement l'han robat per vendre-la a peces. La furgoneta a més contenia dues cadires de rodes. Calculen que en total han perdut uns 50.000 euros. La família té tres fills amb una malaltia neurodegenerativa rara. I aquest matí ho hem sabut, el terrassenc Artur Segarra ha estat condemnat avui a la pena de mort per un tribunal tailandès que l'ha declarat culpable per l'assassinat premeditat a Bangkok, del també català David Bernat. I d'altres 12 delictes que se li imputen. Durant el judici Segarra va sostenir que era innocent de tots els càrrecs i va assegurar ser víctima d'un parany en el qual va implicar la seva exnòvia tailandesa. Segarra tindrà ara dues oportunitats de recórrer la condemna i quan la sentència sigui ferma, podrà sol·licitar clemència a la Casa Reial per rebaixar el càstig. La Formació Política de Ciutadans de Terrassa ha triat avui la plaça Ibèria al barri de Camparellada, per explicar que proposa elaborar un pla per fomentar la lectura a tots els públics. En aquest sentit, demana que passi a ser estable el servei de bibliopunt que s'ofereix al barri. El grup municipal de Ciutadans a l'Ajuntament de Terrassa presentarà a la Junta de Portaveus d'aquest dilluns un acord per a l'elaboració d'un pla de foment de la lectura. La proposta es fa coincidir amb aquest mes d'abril, en el qual se celebra la Diada de Sant Jordi. La formació Tronja considera que és important reivindicar la lectura en totes les etapes del sistema educatiu i també entre la població adulta. Aprofitant la seva presència a la plaça Ibèria, el portaveu de Ciutadans, Javier González, proposa que passi a ser estable el servei del Bibliopunt de Camparellada. Adoptar un equipament estable al barri de Camparellada i que no només depengui del Bibliopunto, que semanalment eh, es troba amb la gent aquí a la plaça Ibèria de Camparellada. Doncs eh, pensem que eh, hi ha equipament municipal al barri, tenim en compte de que s'ampliarà el casal i tenim en compte de que hi ha un equipament a disposició de l'associació de veïns i, i potser eh, caldria ja pensar doncs, que aquest servei de Bibliopunto, que té molta acceptació, doncs, tingués una, una ubicació estable. Can va estrenar fa dos anys el primer bibliopunt de la ciutat. Es tracta d'una extensió del servei que ofereix la Biblioteca del Districte 3, de la qual en depèn, amb l'objectiu d'acostar la cultura i sobretot la lectura a un dels barris més perifèrics de la ciutat. Ciutadans també proposa que s'ampliï el servei de bibliopunt a la piscina de Vallparadís en horari d'estiu. A més, que s'estudiï la possibilitat d'engegar una plataforma de préstecs digital i que s'estableixi col·laboració entre la xarxa de biblioteques municipals i l'arxiu municipal. L'actual ritme de producció no és sostenible des d'un punt de vista mediambiental, econòmic i social. Seguint aquesta premissa, s'ha organitzat aquest dijous a la tarda al Vapor Universitari de Terrassa una taula rodona que ha rebut el nom de Cap a l'Economia Circular Europea. En l'acte s'ha parlat de l'economia circular, que és una nova manera d'entendre la societat com a empreses, consumidors i administració. Aquesta nova economia planteja convertir allò que rebutgem en nous recursos, la Unió Europea ja ha pres mesures que permetin la transició cap a aquest nou model i que van des del disseny i la producció fins a la gestió dels residus. L'acte ha estat moderat per Pedro Millán, director de Diari de Terrassa. De més, però... També us expliquem que l'eurodiputat Ramon Tramosa i Aleix Sarri han presentat aquest dijous al Centre Cívic de Canaurell al el seu llibre «L'Europa que han fet fracassar» el centralisme de l'Estat contra la Unió Europea. Es tracta d'una obra que analitza en profunditat el fracàs d'Europa i el paper que tenen els diferents estats en aquests successos. Els autors relaten diferents casos de censura informativa que situen a la Unió Europea en una posició compromesa. En aquest sentit, asseguren que el Parlament Europeu està esdevenint només un fòrum d'opinió i totes les grans decisions són preses només pels estats que han marginat com mai la Comissió Europea. La presentació del llibre ha estat realitzada per el sociòleg Salvador Cardús. Però que no em veig cor de fer una mena de cinta, no sé com una novella que dius protagonista. També us expliquem que la Comissió d'Igualtat del PSC ha organitzat aquest dijous una taula rodona amb el nom de les dones i la literatura en un acte obert a tota la ciutadania. L'acte ha estat presentat per Carles Eugeni Luengo, historiador i membre de la Comissió d'Igualtat del PSC local. També ha comptat amb la presència de les escriptores terrasenques, el Modena Almagro, exregidora de la ciutat, Mamen Fernández i Sílvia Gelices. L'acte s'ha fet a la mateixa seu del PSC de Terrassa. I la diputada del Parlament de Catalunya per la CUP, Gabriela Serra, ha participat aquest dijous a la tarda en una conferència titulada El camí cap a la República Catalana. Aquesta conferència s'emmarca dins el cicle Mirades parlamentàries, amb el qual l'ANC Terrassa per la independència vol entendre i reflexionar sobre les polítiques que portaran a la República Catalana i que estan pensades als àmbits propis de les democràcies parlamentàries. Gabriela Serra, com a portaveu del grup parlamentari a la Comissió d'Estudi del Procés Constituent, ha ajudat a comprendre aquestes polítiques i les estratègies que es duen a terme des del Parlament de Catalunya. Segona, eh, jo fer una intervenció plantejant molts dubtes i temes. El Terrassa Futbol Club rep aquest diumenge a la tarda la visita del Vilassà de Mar. Haurà, ja sabrà, ja en el moment de començar el partit, el resultat del Sant Andreu a Europa, que juga dissabte. I és que el Sant Andreu ocupa en aquests moments places de promoció d'ascens i el Terrassa és a dos punts. Quatre victòries consecutives han incrementat les opcions del Terrassa Futbol Club de cara a classificar-se per al play-off de Sens. Els d'Agustín Baques, cinquens a només dos punts de la quarta posició, continuen, però, depenent d'una punxada del Sant Andreu per aspirar a jugar a la promoció. Els quadribarrats, que reben l'Europa, juguen dissabte. El vestidor Garen confia en la bona dinàmica dels últims partits i creu que l'equip jugarà al playoff si guanya les quatre finals que queden. Jo crec que van a ser quatre finals a muerte i a deixar-se lo tot en cada uno. Ha costat quasi tota una liga, però bueno, crec que arribem a un moment important de la liga com ho hem de arribar, Ganando partido, ganando fuera, creo que es lo que más nos gastaba, y ahora es cuando verdaderamente los puntos valen el doble casi. Está claro es que no dependemos de nosotros, eh, lo que tenemos que hacer es intentar ganarlos y esperar que, que algunos de los rivales que tenemos por encima bueno, pues, pues pinchen y, y podamos, podamos adelantarlos. Pero, pero bueno, evidentemente, si, si ganamos los cuatro partidos que quedan, yo creo que, que podemos tener opciones muy serias de, de poder estar entre los cuatro clasificados. La primera de que esta es final será que Dumain ya controla. Vilassar de Mar. Els del Maresme, uns ens a la classificació, estan fent una excel·lent segona volta que els ha permès allunyar-se de la zona perillosa de la classificació. En el partit d'anada, el Terrassa va empatar a zero. Estan ara mateix en un, un bon moment de, de forma i que seguro que, que, bueno, que nos van a complicar moltíssim les coses, eh, a no ser que nosotros pues, bueno, eh, podamos mantenir la, la estructura i l'organització que estem tenint en els últims partits per bueno, pues, intentar fer-los eh, danys, sobretot ofensivament, i que, que no nos poden crear generar excessives ocasions de gol. Per aquest partit, Baca es continua comptant amb només 16 futbolistes disponibles. Xapi, Arnau i Borges ja s'entrenen amb l'equip, però no entrenaran a la convocatòria. Coincidint amb la diada de Sant Jordi, el Club Agarenc fa una nova crida a l'afició per assistir a l'Olímpic. Regalarà una entrada per cada rosa que es compri a la parada que el club instal·larà a l'accés de tribuna. El partit contra el Vilassar començarà a les 5 de la tarda. Serà dirigit per Daniel López Morente i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Partit clau doncs, pel Terrassa aquest diumenge i partits claus per a la permanència aquest cap de setmana pel que fa als equips agarencs de bàsquet. D'una banda, el natació està obligat a vèncer el bàsquet Almeda si vol evitar la promoció de descens. Per la seva banda, la Getco Esport rep el Viladecans en un duel directe. Guanyar o guanyar? No li queda una altra opció al Club Natació Terrassa si vol evitar jugar la promoció per a la permanència a la Copa Catalunya Femenina. Queden 3 jornades per acabar la segona fase i les de Vicente Gómez ocupen ara mateix l'última posició amb un balanç de 3 victòries i 12 derrotes que l'obligaria a disputar aquest play-out pel descens. Les agarenques reben aquest dissabte el bàsquet Almeda, ...un equip que busca classificar-se per a la final a quatre. Bueno, si mirem la classificació sí que és el més difícil... ...perquè són les que van més amunt, l'Almeda va cinquè... ...però bueno, eh, cada partit és important, estem a Copa... ...i tots els equips són molt bons i això es nota. Estem a dalt i això ens ho hem guanyat, llavors... ...sí que potser és el més difícil però crec que el podem treure... ...igual que els altres dos. Tenen tres partits, si fas números segurament amb cinc victòries tindríem opcions de quedar-nos a Copa Catalunya, no tenir que fer fase de play-out, i bueno, sí, no, tenim marge d'error, queden tres jornades, podem guanyar dos. o sigui que cada vegada queda menys i hem de guanyar. El més realment és el partit que és el primer i el volem guanyar. Bueno, jo crec que ja tenen més exigència a l'hora d'entrar a Lliga Femenina que nosaltres de guanyar el partit. Jo crec que tenen més nervis elles que nosaltres, realment. O sigui que jo crec que el guanyar a casa, i el jugar a casa i el que elles tinguin aquest handicap, crec que ens beneficia a nosaltres, la veritat és la primera de les tres finals que li queden. En les darreres dues jornades, el club Natació Terrassa s'enfronta contra dos rivals directes per la permanència, el Roser, també a Bonaire, i el Vila de Cans. Ho farà, però, sense les dues jugadores nord-americanes, Octavia Cramp i Colin Smith, que han tornat al seu país. El partit, que començarà quan passin 5 minuts a les 6 de la tarda, serà retransmès per la xarxa i es podrà seguir en streaming i també a través de les televisions de proximitat el Canal Terrassa i el Canal 159 de Movistar Plus. Per la seva banda, la Jet Q Sport rebrà aquest dissabte a les 7 de la tarda al Vila de en un duel directe entre dos equips empatats de la classificació, amb 4 victòries i 11 derrotes. Qui guanyi pràcticament tindrà assegurada un any més la seva participació a la categoria, un partit que es viurà de forma especial a les banquetes, ja que Jordi Justribó, tècnic de les del Bas del Llobregat, torna a Can Jofresa. L'atleta Jaume Leiva i el podòleg esportiu Albert Casas impartiran un curs per millorar la tècnica de carrera. Serà dissabte al matí al complex esportiu Terrassa Esports. L'objectiu és donar unes pautes preventives per minimitzar el risc de lesions molt habitual darrerament en els corredors més populars. Corre s'ha posat de moda els últims anys. El running s'ha popularitzat, ja sigui per practicar un esport que té un baix cost o senzillament per mantenir-se en forma. Però correm bé? Utilitzem la tècnica adequada en funció de la nostra anatomia biomecànica? Preguntes que dissabte tindran respostes de la mà dels agarencs Jaume Leiva i Albert Casas. L'atleta i el podòleg esportiu impartiran un curs per millorar la tècnica de carrera, adreçat tant al corredor popular com a l'atleta més professional. Una iniciativa que arriba per les contínues lesions esportives que ha vist cases darrerament. Normalment són lesions tant de, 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 que és tota l'extremitat inferior, que en diem nosaltres, que són lesions de cadera, lesions de genoll i lesions de turmell i peu. I les lesions venen provocades per molts components. Diguéssim que el component biomecànic o per una mala tècnica de carrera pot ser un component, però després hi ha també components com pot ser la distribució de cargues no sigui l'adequada, és a dir, fer molt, molts quilometratges eh, amb un temps molt reduït. Ara amb aquest boom de, del running que hi ha, molta gent durant tota la setmana no té temps de fer entrenos i acumula tota la carga dissabte o diumenge. I sí que hi ha gent que es corre molts poquets quilòmetres, però hi ha gent que realment fot molts quilòmetres i la preparació que tenen eh, deixa molt que desitjar. I si a sobre tens una mala tècnica, doncs tens tot el pack perfecte perquè més tard o més d'hora t'apareixi la lesió. L'Eiva pot donar fe de la importància que té la tècnica de carrera per al nostre cos, ja que una important lesió de maluc el va tenir apartat de la competició durant dos anys. Després de la lesió per tornar a córrer he hagut d'invertir moltes hores a nivell de força i tècnica de carrera. Prioritzem molt amb, amb altres factors, com és l'entrenament, que és el, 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 primer, no? però dintre d'aquest entrenament podem oferir a uh, altres, altres sessions, com la tècnica de carrera, que a part de que sigui uh, per prevenir, per millorar el rendiment, per córrer d'una manera millor, doncs pot servir com un, uh, com un estímul nou pel corredor perquè estigui més motivat. No? La jornada serà al complex esportiu Terrassa Esports, de 10 del matí a 2 de la tarda. Hi haurà una part teòrica, mentre que a la plaça de Can Roca es farà la vessant més pràctica. El curs té un cost de 79 euros, amb descomptes per als atletes inscrits a la Federació Catalana d'Atletisme i de Triatló. Fins dissabte, qui estigui interessat s'hi pot apuntar. Per cert, Jaume Leiva ja afronta la recta final de la temporada. Diumenge participarà al Campionat de Catalunya de 10 km en ruta a Martorell i l'objectiu és córrer també al Campionat d'Espanya d'aquesta distància que es fa a Santander el proper 21 de maig. Seran les dues proves amb més exigència per després desconnectar de l'alta competició fins a la tardor. L'objectiu és preparar alguna mitja marató i també alguna marató amb l'objectiu de classificar-se per al Campionat del Món de mitja marató. La cita serà fins a finals de març del 2018 a València. L'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dijous l’acte de presentació de les bases del vuitè concurs de narracions curtes Josep Soler i Palet. L'acte ha servit per donar a conèixer les bases i també s'ha fet entrega del llibre editat de l'any 2016 als 10, 10 treballs seleccionats de l'any anterior. A més, s'ha fet la lectura de fragments dels tres treballs guanyadors a càrrec del quadre de veus de radioteatre. Aquest certamen vol homenatjar la figura de Josep Soler Palet, impulsor del primer concurs literari de Terrassa quan era president de l'Ateneu Terrassenc i figura clau en la creació del servei de Biblioteca Pública a Terrassa. El termini per representar les obres candidates a participar en aquest vuitè concurs és fins al 30 de setembre a qualsevol biblioteca pública de la ciutat. Un total de 150 alumnes dels instituts Arnau Cadell i 13 Vents de Sant Cugat porten a l'escenari el projecte Tots Dansen. És una iniciativa que pretén acostar el llenguatge del moviment i la dansa contemporània als joves. 150 alumnes de secundària de l'Institut Arnau Cadell i del 13 Vents Waldorf Steiner han estrenat al Teatre Auditori el resultat del projecte Tots dansen, una iniciativa que pretén acostar el llenguatge del moviment i la dansa contemporània als joves. Els estudiants de primer d'ESO de l'Arnau Cadell i de quart d'ESO del 13 Vents han donat vida a una coreografia ideada per Ramon Baeza, que han treballat al llarg del curs amb la ballarina i formadora Maria Martín. Prop de 450 persones han assistit a l'espectacle que ha combinat diverses peces instrumentals d'èxit amb un toc de ritmes flamenc. Sant Cugat ha acollit per tercer any consecutiu el projecte Tots dansen, que forma part del Sant Cugat Ball, amb motiu del Dia Internacional de la Dansa. La coreografia, estrenada al Teatre Auditori, es repetirà a sis ciutats catalanes més. El quartet de corda format per Quim Térmens, Joan Morera, Maria Morera i Lluís Eres han presentat aquest dijous al Centre Cultural de Terrassa una de les grans músiques de referència per la Setmana Santa, les set últimes paraules de Crist. Enric Arquimbau ha llegit i explicat cada una de les set paraules d'aquesta obra escrita per Haydn. El concert estava organitzat per Òmnium Cultural. En la seva versió de quartet, aquesta obra surt de vistosos colors orquestrals i reclama una oïda atenta per poder captar les subtileses que Haydn va posar en relació amb la paraula. Sí que de Hayden tanquem l'informatiu al dia per gràcies per fer-nos companyia durant tota aquesta estona que va a hi bé. Bona tarda i bon cap de setmana i sobretot bona diada de Sant Jordi. A reveu.